Els estudis d'economia i empresa tenen l'objectiu de crear i difondre, és a dir, transmetre coneixement en l'àmbit de l'economia i empresa. I això ho fem a través d'un model d'aprenentatge altament innovador que preveu el desenvolupament professional i també personal dels nostres estudiants. En aquest sentit, la nostra oferta, tant de grau, postgrau, cursos d'especialització i també tota la formació executiva que donem a través de la Business School, està en constant renovació per poder oferir en cada moment les necessitats que el nostre mercat de treball demana. He tingut l'ocasió de crear una petita empresa que gestiono diversos coneixements adquirits els posi en pràctica en la gestió diària d'aquesta empresa. El nostre model d'aprenentatge, la transversalitat de la nostra oferta formativa i el programa de pràctiques empresarial permet a l'estudiant adaptar-se a qualsevol àmbit empresarial, com pot ser la gestió financera, la gestió fiscal, la comptabilitat i l'auditoria, el turisme, els recursos humans, la prevenció de riscos laborals i l'emprenedoria. La UOC doncs, em permetia no només compaginar la meva vida professional i personal, sinó també doncs, continuar uns estudis universitaris des de qualsevol indret del món.